En aquest país ens llevem cada dia amb un impost nou disfressat de mesura verda. La qüestió és anar atuint i castigant el qui produeix, treballa i genera riquesa. Els impostos ambientals són la màquina escurabutxaques amb què es polien les empreses i amb què de retruc graven el conjunt de contribuents. Es vanten de salvar el planeta, però l'únic que aconsegueixen és foragitar la indústria i encarir el llum, el gas o el carburant. Amb les seves dèries ofeguen el teixit productiu i escurcen el marge de maniobra de milers de famílies catalanes. Ho saben, oi, que els impostos que imposen a les empreses productores i distribuïdores d'energia acaben repercutides en el rebut dels seus clients? És el conjunt de ciutadans a qui puneixen i castiguen. En comptes de batallar per tenir energia assequible i estable, carreguen cada quilowatt amb impostos i taxes. L'única transició ecològica que acabem percebent és la transició cap a la pobresa energètica. No prou contents s'acarnissen contra les nuclears que produeixen energia més barata i que ens abasteixen de gairebé el 60% del consum total. El seu objectiu, quin és? Garantir la submissió energètica de Catalunya? Assegurar-se que un cop independents no puguem ni encendre el llum? És per això que treballen? Dissimulin una mica, no? Asseguren que destinaran els fons a política forestal, al control de la fauna cinegètica, a la protecció del sector pesquer, que compensaran els danys mediambientals. Però tots sabem que no netejaran rius ni esponjaran boscos. Aquests diners, com tants d'altres, acabaran dissolts i perduts en organismes públics opacs o serviran per sobredimensionar un xic més l'administració i crear noves guinguetes. Vostès parlen d'imposar impostos a les grans empreses energètiques, però qui acaba pagant bitllo a bitllo aquests increments és el consumidor, les famílies. Vostès no practiquen polítiques mediambientals, vostès engendren pobresa. Sota el relat de ciència-ficció titulat Agenda 2030, ignoren el viacrucis de qui cada dia aixeca amb dificultats la persiana, del pagès que ha d'omplir el dipòsit del tractor o de l'empresari que ja no sap com pagar el cost d'aquesta seva obsessió malaltissa pel canvi climàtic. Som partidaris de fomentar la innovació, la recerca, l'eficiència, no amb sancions ni impostos extraordinaris, sinó amb polítiques destres, respectant a qui treballa i produeix. Què en traiem de castigar les empreses del país sota el pretext de la sostenibilitat si en acabat hem d'importar energia d'altres països exempts de controls ambientals i fiscalitats verdes? Hipocresia i incoherència acabassades. Votarem en contra perquè vostès no són el govern de la millora forestal, del control de la fauna cinegètica o del reviscolament del sector pesquer, com insinuen en aquest decret llei. Vostès són el govern que sanciona pagesos i ramaders per netejar i endreçar boscos, el govern que posa 1000 traves a caçadors i a gossers, el govern que tolera vedes i quotes pesqueres que aixafen la flota tradicional de Catalunya. Aquest país ja està escarmentat de les seves promeses vanes i de les seves polítiques verdes punitives. Votarem en contra del seu decret i de l'Agenda 2030.